Bona tarda a tothom i gràcies per ser aquí. Ho dic per l'hora, ho dic per la intensitat que hem tingut durant aquests 2 dies i que és dissabte i dissabte a la tarda. I estem intentant crear un país amb uns horaris més raonables i un ús del temps, diríem, que no ens perjudiqui ni l'existència ni la vida directament. Intentaré contestar les preguntes, però ja us dic que no podré, per tant feu veure que sí que ho he fet i acabarem tots la mar de tranquils, diríem. La primera pregunta. Com es produeixen les fake news, com es produeixen les mentides, com es produeix tot això que també ens van explicar la Margaret i el Michel ahir? Doncs de la mateixa manera que s'han produït sempre. I en el nostre camp, de la mateixa manera que s'han produït sempre. El que hi ha més mitjans, el que han canviat són els mitjans, però l'estructura, el que és la manera de fer-ho, la intencionalitat, no l'última, no la intencionalitat última de que surti un sí o un no en el Brexit com ens explicaven, sinó el motiu de fons sempre és interessos particulars i lluites de poder. Jo en això no hi veig cap diferència. Sí que és cert que ara és, diríem, ha canviat, com passa moltes vegades en la nostra societat, en l'evolució de la nostra societat, rarament, o sí que d'alguna vegada devem tenir alguna cosa nova, ara no puc pensar en ella, però el que fem és veure com coses que eren col·laterals al sistema o en tot cas no tenien la preponderància que agafen en determinats moments, tot d'una, canvien per un seguit de circumstàncies, però no considero jo que aquesta sigui una situació nova. El que sí que és veritat que ara té uns efectes molt més grans del que mai han estat. Dit això, a mi em preocupa molt parlar de postveritat, perquè jo vinc d'un tipus de formació en la que vaig aprendre, i tinc mestres aquí al meu costat, 2 que han sigut professors meus, i altres que no hi són, en què, o en tot cas no sé si m'ho van ensenyar, però jo ho vaig aprendre, jo diria que també m'ho van ensenyar, i és que no ho dic, s'ho han pres malament, no ho deia en aquest sentit, ho dic perquè no m'esmenin la plana que no m'ho hagin dit. Oi, que mals pensats sou els sociòlegs, de debò. Doncs resulta que jo vaig aprendre, o jo com a mínim transmeto als meus alumnes que compten parlar de veritats, parlem d'anàlisi científica, parlem d'intentar esbrinar com és la realitat i ara ens trobem en una situació en què hem de tornar a defensar la veritat. Jo crec que en aquest sentit els sociòlegs tenim una mica de mala peça al teler. I no és que no entengui la diferència entre una cosa i altra, però sí que és cert que en el nostre posicionament, o una part de la sociologia important, s'ha dedicat, com deia la Pilar fa un moment, a parlar de com construïm aquesta realitat i analitzar com es poden produir d'un mateix fet, que pot ser veritat o no, d'una mateixa situació, discursos diferents. Jo crec que a nosaltres això ens situa en un interrogant important, de redefinir, per dir-ho d'alguna manera, el nostre discurs i el nostre paper. Alhora, també soc plenament conscient del que està passant i què diem amb aquest concepte de postveritat. I el que diem és una mica allò del todo vale, que és el que caracteritza la societat actual. Si a mi em dieu això d'on ve, i és que no sé si la meva, en aquest cas, mera opinió, perquè no he fet una anàlisi sobre el tema, ve de la desautorització del coneixement i de les fonts de coneixement, que comença a l'escola. No comença del 0-3 perquè no tenim escola de 0-3, però comença a partir dels 3. I des d'aquesta perspectiva jo crec que això esclata i s'alimenta i augmenta a tots els nivells. Evidentment, les eines que tenim actualment ajuden en això, és a dir, que tothom pugui dir alguna cosa, que tothom pugui trobar alguna cosa sobre alguna cosa d'una manera molt ràpida amb un telèfon a la mà, això també ajuda. Però hi ha un element de base, és a dir, l'oportunitat no és prou, has de tenir el canvi de valor abans. I el canvi de valor fa que, per exemple, a l'escola, i aquí ara no tenim temps d'analitzar com produïm el coneixement, ni que hem dit quina és la relació de professor-alumne a l'aula, i no dic que ho hàgim dit malament, però jo crec que certes coses s'haurien de revisar, han fet que sigui tots els coneixements passin a ser opinions. Això serà el que tu penses, això és el que jo penso. No. És que hi ha una categorització diferent, perquè resulta que el que jo penso pot ser diferent del que jo he analitzat, però a més pot ser que t'estigui dient una cosa que penso, però perquè hi ha darrere una feina contrastada,
d'algun tipus o d'un altre, en el cas dels sociòlegs per la sociologia, en el cas dels metges per una altra cosa que facin, que suposadament en el nostre món i fins ara, o fins que vam adoptar el paradigma científic, es funcionava. Era el que nosaltres creàvem, aquesta suposada veritat, i a partir de la qual nosaltres interpretàvem el món i intentàvem millorar-lo. Jo crec que el que s'ha trencat és això, i en això nosaltres hi podem incidir, trobo que molt bé, per una situació molt clara, penso, i és que a nosaltres ja ens han situat en la postveritat en l'època que la postveritat no existia, o suposadament no hi havia l'etiqueta. És a dir, no em digueu a mi que no han sentit això els sociòlegs. Què saben els sociòlegs? Això ens ho hem sentit tots, és a dir, hi ha hagut una gran diferència en la capacitat que nosaltres hem tingut de poder explicar o de ser creguts, si parlem de veritat, de ser creguts pel nostre entorn social. Per què? Perquè parlem de coses normalment que tenen a veure amb la vida quotidiana. És a dir, tot això ho hem explicat a bastament, la diferència que hi ha hagut entre les ciències socials i la resta de ciències, o les que durant un determinat temps es consideraven ciències i prou. Jo crec que això ens dona un avantatge, perquè nosaltres estem acostumats a moure'ns en aquest tipus de terreny en la que és molt contestada la nostra producció, és molt contestat allò que nosaltres amb els nostres anàlisis o amb els nostres estudis podem o aconseguim fer. Això no vol dir que ens salvi de la situació, això no vol dir, evidentment, necessitem seguir treballant en aquesta perspectiva i fer-ho molt millor, però jo el que sí que crec que ens dona és, no ens ve de nou, ens dona la possibilitat de seguir fent el que hem fet fins ara, en un entorn en què això és més canviant per tothom, però per nosaltres, des de la meva perspectiva, no ho fa pas més difícil. Des d'una altra perspectiva, perquè vaig dient així com idees, em permetreu que ho faci així i prou. Doncs, des de la meva perspectiva, tenim un problema, a més, en aquest tema de per què tots els missatges són posats al mateix nivell o per què totes les explicacions sobre com són les coses, que d'altra banda, a mi em sembla que són un efecte claríssim de la reificació de la ciència que també hem tingut durant tant de temps. Jo crec que la nostra societat sempre fa això. És a dir, no em pregunteu si és una llei universal perquè no soc física, d'acord? Però, en tot cas, sempre anem d'un extrem, quan ens situem en algun extrem, ens apareix com a rebot l'altre extrem. I nosaltres, va haver-hi un moment en què allò que no era científic o considerat científic, i ara jo no vull entrar en el debat de què és ciència o no, com es produeix i si tot el que té l'etiqueta de ciència ho és o no. Però, en tot cas, allò que no era científic o que per la ciència actual no era recollit com a tal, i aquí torno a fer ergo els sociòlegs, doncs tenia un problema. Això ha fet també que hi hagi, digueu-m'ho així, com una necessitat de, ja que no hem trobat l'equilibri en això, de buscar formes alternatives o altres formes de coneixement. Hi ha un aspecte clau per això, en tot això, i és que jo crec que tenim, un dia, 2 minuts, doncs ara ja no sé ni què tenim, però jo crec que tenim, és a dir, d'una banda tenim, quan jo us deia la postveritat en aquest sentit ha existit sempre, perquè són les estructures i determinades estructures, el que pot haver canviat és quines estructures ara tenen poder per crear missatges, o per sumar-se o per muntar-se en xarxa, per generar o fer més gran algunes determinades veritats i fer veure una força o una presència que d'altres maneres no es veu. El que ha canviat, jo crec, en tot això, és que, a banda d'aquestes possibilitats de que el missatge es produeixi, és que jo no en crec les xifres que tenim actuals d'analfabetisme funcional. Són molt més grosses, són immenses, des de la meva perspectiva. I aquí, això no és només un problema de la sociologia, jo crec que és de la universitat en general. I m'ho permeto dir perquè com que no tinc alumnes sociòlegs, d'acord, doncs ningú s'ofendrà amb mi, perquè jo tinc economistes i sembla que és més fàcil posar-se amb els economistes, d'acord? Però quina és la idea? Nosaltres tenim un sistema universitari en què el pensament crític està desapareixent com la llum del dia dintre de 2 hores. És a dir, Bolònia tenia coses molt bones, i és veritat que les tenia, però fer-ho sense recursos, i si no, parlo només per la Universitat de Girona, que és la que conec, de la manera que ho hem fet, és impossible que nosaltres traiem al mercat persones que havent passat per la universitat tinguin capacitat crítica. Què vol dir això? Capacitat d'analitzar els missatges, siguin aquests quins siguin, i tinguin la ideologia que tinguin.
No estic parlant del pensament unidimensional. Estic parlant de que jo només puc ensenyar als meus alumnes, i no només perquè sigui sociòloga, que això també davant d'una classe d'economistes, jo només els puc ensenyar a mirar d'una manera determinada i a fer-se preguntes, a qüestionar tot el que tenen al davant en aquell moment i el que vindrà que jo no sé què és. I jo crec que amb això hem fallat estrepitosament. És a dir, que no és només una qüestió de qui produeix el missatge, sinó també és una qüestió de quin és l'estat, quines són les capacitats, quines són les aptituds dels receptors. I en això jo crec que no sé si és que no hi estiguem treballant, no sé si és que ho podem fer, però en tot cas no sé si ho tenim prou al cap. En el meu cas ho tinc sempre, és una cosa que m'amoïna molt. I ja acabo, però com que no em diu res, me'n deuen quedar ara 3 o 4, doncs la segona pregunta, perquè no m'ho havies dit, la segona pregunta que volia contestar és de què hem de fer. Mireu, jo crec que hem d'explicar, explicar i explicar. I explicar a la universitat, però explicar també a la tele, explicar a internet i explicar a les associacions de veïns i allà on et demanin que facis una conferència. Perquè nosaltres encara tenim com a... I no us ofengueu amb això, perquè jo també soc sociòloga, encara que no ho sembli, però nosaltres encara tenim l'etiqueta de que per què serveix un sociòleg. Jo ho noto, de tant en tant, quan em criden per algun lloc, jo els hi queda com a afegir, bueno, és que ens faltava com un sociòleg, saps? En aquest cas sociòloga per cobrir la quota de gènere, entesos? Però nosaltres encara no hem aconseguit fer un forat, crec jo, modestament parlant, del que som capaços de produir. I jo estic veient aquí moltes cares que conec i conec la feina que heu fet i molta altra gent que no hi és i que han fet, amb coses interessantíssimes. Jo m'ho he passat tet aquests 2 dies. He apuntat com una desesperada, perquè he après del que vosaltres m'explicàveu de coses que jo no puc analitzar de la societat, perquè em dedico a determinades coses. I és d'una riquesa impressionant. No vol dir que hagi d'estar d'acord amb tot, però sí que m'obre interrogants sobre com jo mirava determinats fenòmens i com acaben sent aquests fenòmens. I això ho notes quan vas a explicar en una associació de iaies o quan te'n vas a un poble de l'Alt Empordà en què venen 5 persones, encara que vinguin 5. Tu notes el feedback, tu notes com ajuda a la gent a entendre què passa. Llavors ells transformaran el que vulguin. Ells faran el que vulguin. Ara ja m'has d'això. Però crec que és molt important que fem això. És importantíssim que la nostra transformació passi per un activisme, cada un des d'allà on el que ha après i d'allò que sap. Ja callo. Moltes gràcies.